Doncs això és tot. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna cosa... Tu? I a banda del camp de golf, no havíem dit de fer la biblioteca? La nova línia d'autobús? No ens arriba per pagar el lloguer. El tren sempre va tard. Un moment. A veure, calma. Calleu, hòstia! És que no tenim més diners, però penseu que amb el camp de golf es crearan molts llocs de treball. Per guanyar una misèria. I d'on treurem l'aigua per regar la llespa? Ara resulta que els empresaris tenim la culpa de tot, tu. Sempre igual. Més com si els camps de golf no fossin ecologistes, que tenen la gespeta verda, els ocellets cantant i la tranquil·litat, Què m'has de dir de la tranquil·litat? Oh, la tranquil·litat. Alcalde, què passa aquí? Sempre s'emporten els diners els mateixos o com va? Perdona, què insinues? Escolta, això és totalment legal, Ja, però que sigui legal no vol dir que sigui just. I a la resta, quan ens toca? A veure, és que ara és difícil, perquè ja ho he dit, és que no hi ha més diners. No, clar, perquè els hi has donat tots a ell. I què serà el següent? Més autopistes? Un port temàtic de Només dinosaures. li importen els turistes. Mai hi ha diners per les coses importants. No, perdoni, però no podem faltar a la veritat, No hi ha més diners per culpa... Dels ocupes. La culpa és dels ocupes. I de les feministes. Però què té que veure? Si tant t'agraden els ocupes, per què no te'ls fiques a casa teva? Exacte. I no només dels ocupes, De la delinqüència, Després també hi ha la crisi... Això són excuses. El que no pot ser és que hagi augmentat un 60% el número de milionaris. I no ho dic jo, Ho diuen les dades. Ui, sí. Ja està. La comunista. Tan comunista no serà si té un iPhone. Alcalde, es va prometre una escola bressol. I més autobusos, que tenen menys freqüència que el cometa Halley. I més neteja. El que vull dir és que... Si tantes coses voleu... Exacte. Si tantes coses voleu, doncs voteu a la CUP. Xop sota la pluja, veig que al meu voltant es mulla i torna l'alegria al jardí. Un tren que no espera, ja no trobo la cartera i mai és massa... Em sembla que he trobat la catifa ideal. Molt bé. Li agrada aquest vermell?